Doncs, en primer lloc, moltes gràcies per haver-me convidat aquí a la taula i també moltes gràcies per estar aquí en una tarda de dijous. Com deia, la companya, al final venim aquí a parlar, intentar ser curtets, intentar obrir debat després de les nostres intervencions, perquè crec que segurament hi haurà dubtes o intervencions que podeu fer vosaltres que enriquiran molt més el debat. Llavors, intentarem respondre a aquesta pregunta de quin és l'objectiu dels fons europeus en el marc de la crisi climàtica i ambiental que s'està estructurant al llarg d'aquesta darrera inicis del segle XXI, però també el darrer part del segle XX. I per respondre a aquesta pregunta, quan intentes abordar aquest tema dels fons europeus en el marc més ambiental, des de la perspectiva ambiental, normalment tendim a ser bastant superficialistes, és a dir, fer una anàlisi molt superficial del que implica, i segurament és molt clàssic sentir que els fons europeus són com el darrer rescat de les grans empreses i del gran capital en mans de la Unió Europea i amb diners públics. Això seria com el gran titular que hem sentit i disfrutem. Això seria el nivell més superficial, que no vol que sigui erroni l'anàlisi, una miqueta més superficial, però segurament podríem, des de la perspectiva ambiental, fer una anàlisi més profunda i fer una anàlisi més no curtterminista d'ara, sinó veure quin és l'impacte dels fons europeus al llarg del temps i també quin impacte tindrà pel capitalisme a escala internacional dins d'aquest marc que deia de la crisi ecològica i climàtica. I per mi, i aquí seria com el gran resum de la xapa que us fotré avui, és que diguem-ne que els fons europeus transcendeixen, o el seu abast transcendeix qualsevol política ambiental i climàtica i energètica que s'ha fet al llarg dels darrers segles a la Unió Europea. I de fet, podríem dir que els Next Generation, els fons europeus, són com el darrer o el primer intent seriós de reestructurar la matriu energètica del capitalisme. Això jo crec que és l'element central en el qual moltes vegades no estem analitzant el que són els fons europeus. Poden ser un greenwashing, i ho són. Poden ser un rescat a la banca i a les grans corporacions, i ho són, però si fem aquesta lectura una mica més de fons, que intentaré fer de manera curta i esquemàtica, podem entreveure que els fons europeus són, en definitiva, el primer intent que fa el capitalisme per reestructurar la matriu energètica. I per matriu energètica em refereixo en què gairebé més de la tercera part del consum energètic és ve del petroli, i tots els derivats del petroli alimenten i han alimentat, i sense ells no s'explicaria l'auge del capitalisme des del segle XIX. Per tant, dins d'aquesta lògica, el capitalisme necessita fer un salt tecnològic que no és possible si no hi ha injecció de capital públic. Salt tecnològic per poder fer aquest canvi de matriu energètica. Llavors, sobre aquest esquema, intentaré estructurar la meva xerrada, intentaré que sigui curta, no espero. Llavors, per situar-nos al context en el qual es troben aquests fons europeus, primer hauríem de determinar que ens trobem com ja sabem, en una crisi ecològica i climàtica. La crisi ecològica i climàtica només ens afecta a les persones. El capital ara mateix no li afecta. Això ho hem de ser conscients. Per tant, quan parlem de crisi climàtica, a curt termini, això no afecta gaire al capital o a l'increment dels rendiments del capital i de l'acumulació de capital. Per tant, això és un tema que només ens afecta a nosaltres. Però, òbviament, ens trobem en un punt indeterminat d'aquesta crisi matriosca, que és una crisi de moltes crisis. Ho sabem, no? Tenim crisi climàtica, crisi energètica, crisi social, crisis econòmiques, i si mirem des d'una perspectiva ambiental, tot això està provocant una estabilització ambiental a escala planetària. Que és el que ja ho sabem, i sempre que fem aquest tipus de xerrades ja salto la part de dir com estem a nivell climàtic, perquè ja ho sabem, i sabem com estem a nivell també ecològic, perquè també ho sabem, saltem aquest punt, i ens mirem sobretot o podem fer l'anàlisi d'aquestes crisis des de la perspectiva de límits físics. I aquí vindrien les dues crisis que afecten més, diguem-ho així, el capitalisme i les crisis que està intentant donar-hi resposta justament amb els fons europeus. La primera crisi seria la crisi energètica. I segurament a dia d'avui, amb aquest nou rècord del preu de la llum, doncs no ens ve res de nou. Sabem que des del 2005 la producció de petroli i el descobriment de nous jaciments va arribar al seu zero, al seu màxim. El 2005 vam extreure el màxim de petroli que podíem extreure i vam tocar sostre. I a partir d'aquí hem anat decreixent en l'extracció de petroli. Per què? Perquè bàsicament el descobriment dels nous pous ja no compensa
els vells que s'estan tancant, per tant hi ha un tema bàsicament de productivitat. Es pot seguir extraient petroli, i n'hi ha, però no surt a compte. Dins de la lògica del mercat no surt a compte. Per tant, a poc a poc, l'extracció de petroli va baixant. S'ha mantingut una mica alt, bàsicament perquè hi ha hagut tota la producció del fracking. I ho sabeu, és l'extracció de petroli a partir de la remobilització de la matèria. Això ha fet una bombolla que permet mantenir una mica, si seguiu una mica la lògica, aquestes gràfiques tan típiques que es veuen del petroli, doncs es veu perfectament com a partir del 2005 hi ha un manteniment pel fracking, però comença a baixar. Per tant, hem passat aquest picoi, aquest zènit, i tenint en compte que, com us deia, un terç de l'energia que consumim és directament lligada al petroli i que tot el capitalisme està lligat al petroli, sense ell no podíem entendre, és obvi que la crisi energètica és un element fonamental de l'estabilització econòmica del sistema capitalista. Com de gran és aquesta esquerda que està produint el capitalisme fòssil? El capitalisme fòssil és el concepte que s'ha donat bastant actualment, que és lligar no només el capitalisme, lligar el capitalisme justament amb els seus combustibles, que és una anàlisi que no s'havia fet fins a haver entrat al segle XX. Com de gran és aquesta esquerda? Doncs es preveu, bàsicament, que en 5 anys, o sigui 2025-2025, la caiguda de l'extracció de petroli serà d'un 50%. Per posar-ho en context, el 2018, la crisi del 2008, la caiguda del consum de petroli i de l'extracció va ser un 4%. Per tant, és obvi que el salt que s'està a punt de produir en 5 anys doncs serà molt més alt. I això segurament ja es pot començar a fer lligar a caps, aquestes dades de petroli, en tot el que està produint de canvis radicals i ràpids del sector energètic cap a energies renovables, sector del vehicle elèctric, etc., que intentaré tocar en un moment. I després tenim la crisi material, crisi energètica del petroli, crisi material, perquè cada cop tenim menys disponibilitat de minerals, especialment. I això segurament, si seguim una mica les notícies, veiem que ara hi ha problemes d'abastiment de materials, i sobretot de xips, i sobretot de terres rares i certs elements que serveixen per produir electrònica, des del grafit, el liti per les bateries, i després altres tipus de terres rares que serveixen per fer pantalles, etc. Ara mateix ens trobem en una crisi que comencem a notar-la. Diversos estudis diuen que durant el segle XXI la gran majoria d'aquests elements necessaris per fer tablets, smartphones, ordinadors i cotxes arribaran al zeuzènic també, per tant, dins del segle de l'any 2050 tot això comença a caure, perquè òbviament les lògiques d'acumulació i de creixement del capital fan que cada cop produïm més, consumim més, i lògicament en un planeta que és finit, que els recursos són finits, doncs això té un punt que òbviament s'acabarà esgotant. De fet, això té un impacte molt important, perquè diem, cada cop tenim menys recursos, podem construir o fabricar menys productes, però això té un impacte directe sobre la transició energètica. És a dir, ara mateix hi ha uns plans de transició energètica i som conscients que aquests plans són necessaris per combatre la crisi climàtica, per posar un exemple, però la falta, l'escassetat de recursos també farà que la transició energètica es vegi afectada per aquesta falta de recursos. Llavors, perquè us feu una idea, hi havia un estudi de l'Institut de Futurs Sostenibles de Sydney que deia que en la transició energètica es produiria un increment de 2-3 vegades el consum d'aquests recursos. Per tant, ens trobem en una crisi energètica que s'intenta solucionar en transició energètica, però alhora no hi ha recursos suficients per fer la transició energètica. I els recursos que hi ha estan invertint, òbviament, per alimentar la màquina del capital. Per tant, més o menys en aquest esquema de doble crisi que afecta el capital, el capitalisme, quin és el futur energètic que està afrontant el capitalisme? Doncs jo diria que s'afronta una situació que és un repte que és colós, que és enorme, és gegantí, perquè intenta mantenir la roda de la producció, però alhora has de canviar la matriu energètica que fa que la producció segueixi funcionant. Si no canvies la matriu energètica, la producció no segueix funcionant. Per tant, necessites fer un canvi de matriu energètica sigui com sigui, i el capitalisme això ho té clar. Ara bé, hi ha dues situacions que fan que no siguin senzilles. La primera és que tot està relacionat amb el petroli, i trencar la dependència del petroli després de 150 anys de capitalisme que ha viscut del petroli, doncs és molt difícil. I en segon lloc, és que no hi ha cap renovable, energia renovable, que sigui capaç de substituir la parella fòssil carbó-petroli. És a dir, no hi ha una vareta màgica, ara mateix, d'aquí de 50 anys no ho sabem, però ara mateix
que pugui substituir l'energia fòssil del carbó i el petroli. I això, per tant, obliga a transitar cap a un model de múltiples energies renovables. És a dir, ja no hi haurà una energia que donarà tota la capacitat energètica del sistema, sinó que hauran de ser moltes. I aquí jugarà un paper molt important, després quan parlem un moment dels fons, el joc de l'hidrogen, l'hidrogen verd. I això és una manera important. Llavors, el capitalisme necessita transitar aquestes energies renovables, però ho fa molt lentament. I de fet, qui marca la velocitat de transició energètica no és la crisi climàtica, no són les necessitats socials, no són les necessitats ecològiques, sinó que és el mercat. I de fet, fins ara, fins que els rendiments del petroli no han començat a créixer, les grans corporacions i grans corporacions internacionals no han fet el pas de començar a invertir en energies renovables. Per tant, és obvi que el capitalisme, fins que no ha vist la necessitat d'avançar cap a la necessitat econòmica d'avançar cap a la transició energètica, no ho ha fet. I això, òbviament, si us fixeu, dona ja una mica d'obertura a tots aquests processos que estan produint actualment. Grans Endesa i Iberdrola comprant i implementant grans parcs eòlics, grans parcs solars, que al final és el mateix model, però amb energies renovables, el mateix model de combustibles fòssils passats a renovables. Estem veient grans inversions en vehicles elèctrics, camions elèctrics, avions elèctrics, ens diuen fins i tot. Per tant, hi ha tota una dinàmica d'intentar reconvertir ràpidament tot el sistema a un sistema d'energies renovables. Quin és el problema? Que actualment tot el sistema, tota la mobilitat del capitalisme és bàsicament centrada en el combustible fòssil. Els cotxes es mouen amb benzina, camions, avions, etc. Transformar això en energies renovables, és a dir, en electricitat, és impossible. Per què? Perquè bàsicament necessitaríem utilitzar gairebé un 400 o un 500% de tot el liti que tenim al planeta. És a dir, el liti serveix per fer bateries, i si volguéssim canviar tots els cotxes del planeta per cotxes elèctrics, necessitaríem el 400% del liti que tenim. És a dir, que no el tenim. I de fet, això vol dir que podríem construir, fabricar bateries per un de cada 5 cotxes, que actualment són combustibles fòssils. Per tant, l'electrificació de la mobilitat és una fal·làcia. Però és l'element necessari per fer el salt, els vehicles elèctrics actuals, és l'element necessari per fer el salt cap als vehicles d'hidrogen. Els vehicles elèctrics duraran 15 anys i aquí 15 anys tindrem la tecnologia preparada perquè els cotxes vagin amb hidrogen. I aquí vindrà, diguem-ho així, unes explicacions per què els fons europeus inverteixen tant en hidrogen. Perquè al fons, a l'horitzó, el combustible que hi ha com a alternativa a la mobilitat serà l'hidrogen. En tot això, i per anar tancant temes, com deia, ara mateix ens trobem en una situació en què el capitalisme s'enfronta a una crisi que pot aguditzar-se encara més a nivell energètic i material, i l'única manera que té d'evitar-ho és justament fer un salt tecnològic. L'electricitat serà una de les energies que serà alternativa, però no té la capacitat de canviar-ho tot, de canviar tota la mobilitat a l'electricitat, justament per les limitacions materials que tenim al planeta. I aquí és on està una mica la situació. Ens trobem en un paradigma en què el capital necessita seguir creixent, seguir ampliant, seguir acumulant, i alhora necessita, diguem-ho així, analitzar i avaluar noves tecnologies energètiques. Però clar, aquestes avaluacions de tecnologies, provar noves tecnologies per substituir l'actual sistema de combustibles fòssils, estan limitades pel mercat. Si tu fas una inversió i aquesta inversió no et dona compte, no la fas. És així. Diguem-ho així, que les grans corporacions no posaran diners allà on els beneficis no siguin immediats. Invertir diners per d'aquí 20 anys no s'ho la pot. I justament aquí és l'element central per entendre què fan o què pinten els fons europeus. Els fons europeus, si mirem tot on s'està invertint aquests fons, bàsicament és en grans corporacions per desenvolupar transició energètica. És a dir, grans corporacions com Endesa, Repsol, Iberdrola, a l'estat espanyol, bàsicament per avançar cap a transició energètica,
energies renovables solars i eòliques i, de fet, una gran part centrada en l'hidrogen verd. De fet, més o menys, així com a dades generals, el 9% de la inversió total del Pla de Recuperació i Transició i Resiliència del govern de l'estat espanyol, el 9%, és a dir, uns 6.000 milions d'euros, estan dedicats a la transició energètica, el 9%. I una quarta part d'aquesta inversió va dedicada directament a l'hidrogen verd. Actualment, la situació de l'hidrogen verd és un gas que es pot obtenir per la hidròlisi de l'aigua, el trencament de les molècules d'aigua, i si aquesta energia que necessites per separar la molècula d'aigua en hidrogen i oxigen l'obtens d'energies renovables com la solar o l'eòlica, és una energia neta, per això es diu hidrogen verd. I aquest hidrogen pot ser una substitució, pot substituir el combustible per la mobilitat, com els cotxes, els camions, etc. Però què passa? Que actualment l'hidrogen verd és una energia que està a les antípodes de ser una energia massiva o de distribució massiva. A Europa hi ha molt poca producció, països que estan més avançats com Escòcia no tenen ni producció i tot i que estan avançats. L'estat espanyol, zero, per tant, ni produeix ni distribueix, i després, per poder tenir una distribució massiva, actualment no hi ha infraestructura. No tenim maneres de fer arribar l'hidrogen arreu del territori. Per tant, estem a les antípodes que l'hidrogen pugui ser una substitució directa de la benzina. I per això hi ha aquests 15 anys d'incentivar els vehicles elèctrics. Perquè tot i que saben que no és la solució final perquè no hi ha prou liti, saben que és una solució temporal per fer el salt. I amb l'injecció de diner i capital a aquestes empreses, el que es pretén justament és fomentar la tecnologia de l'hidrogen verd i, òbviament, generar beneficis a aquestes empreses que al final és negoci rodó, no inverteixes ni un duro i reps capital públic. Llavors, i per tancar les conclusions, i després, quan fem una mica el debat, si voleu, podem intentar respondre a les preguntes més de propostes, diguem-ho així, perquè se'ns fa difícil fer-ho durant 20 minuts. Jo crec que a nivell de conclusions, el més important que jo crec en aquest sentit és que els fons europeus no són només el darrer moment del capital per rescatar la gran banca, les grans empreses, les grans corporacions, les grans transnacionals, la malmesa economia europea, sinó que també és el primer intent seriós de reestructurar la matriu energètica. I això sí que és molt important perquè si no, no entendríem per què s'està invertint o no s'està invertint i per què aquestes empreses estan fent el que estan fent, més enllà que sigui un greenwashing. Sí, és cert, estan intentant netejar la seva imatge i fer-ho més bonic tot, però alhora estan aprofitant aquest greenwashing justament per avançar de manera forçada i ràpida cap a aquesta transició de la matriu energètica d'una fòssil a una renovable. I això és important perquè a vegades jo crec que podem arribar a infravalorar la capacitat de resposta del capital vers aquestes crisis. Hi ha certs sectors ecologistes que tendeixen a ser bastant catastrofistes i diuen això, el capitalisme caurà justament per una crisi ambiental, segurament no. Caurà perquè el tombarem, però si no, no caurà. I per tant, ara mateix el capitalisme el que està buscant és les alternatives, justament per seguir avançant i seguir acumulant. I encara que es pogués produir un canvi de la matriu energètica, com deia, total o parcial, el que també hem de ser conscients és que el desenvolupament econòmic del capitalisme seguirà fonamentat i basat principalment en la degradació ambiental i també la degradació social. Per tant, tot i que creiem que pugui haver una transició energètica i passar una energies renovables, això no vol dir que això sigui sostenible i justament estigui en equilibri a nivell ambiental. De fet, el més repetit és que hi ha les teories que es diuen de la modernització ecològica, que intenten fer-nos creure que a mesura que la tecnologia millora i avança, cada cop podem, diguem-ho així, desenganxar el que és el creixement econòmic de l'impacte ambiental. Això segur que ho heu sentit ja algunes vegades, com millor tecnologia tenim, més capacitat tenim de separar-ho tot i, per tant, un capitalisme amb cara verda és possible. Encara sabem que no, això ja és una obvietat, i de fet, si us fixeu, un exemple que m'agrada posar sempre és que els electrodomèstics de casa cada cop són tenen menys consum. Tot el que tenim cada cop té menys consum, en principi. Si agafes un ordinador, si agafes una televisió, si agafes una rentadora, cada cop té menys consum, cada cop és més eficient. Però si mirem el volum total de consum d'energia
al llarg dels anys a l'estat espanyol, o aquí, a Catalunya, ens adonarem que el consum augmenta. Per tant, per molt que millor la tecnologia sota el capitalisme l'únic que fa és augmentar justament consum i, per tant, al final també els beneficis. I això, ja per tancar una mica, de fet això també ho deia el John Bellamy Foster, que deia la història demostra que el desenvolupament tecnològic sota el capitalisme sempre ha incrementat el volum d'energia material necessari per expandir l'acumulació del capital. I això és un element important perquè això seguirà generant altres crisis, noves crisis materials, noves crisis climàtiques, la crisi climàtica, la crisi ecològica, com hem vist amb la pandèmia, acabaran també afectant els rendiments del capital i s'aniran succeint i s'aniran intensificant. I això, òbviament, ja pot generar noves formes d'ecofeixismes, que és una de les grans amenaces actuals, i també noves formes d'imperialisme ecològic. I aquí deixo la reflexió final, ja per el company parlar, no sé què xerro massa sempre. La colonització de Mart no es fa per motius altruistes. És a dir, que inverteixin tants diners a Mart no és simplement per un objectiu científic altruista d'anem a investigar nous planetes, sinó que, òbviament, darrere hi ha una qüestió de límits físics del planeta Terra. Si tu no pots extreure més material, més minerals de la Terra, anem a mirar si és viable fer-ho en altres llocs. Per tant, sempre és una qüestió de límits físics i de creixement del capital. Gràcies. Sent bé? Sí. Vale. Bona tarda a tothom. Després d'aquesta intervenció del Marc, que ha sigut magnífica, em sembla, per veure tot el que suposa i la situació del capitalisme i del canvi climàtic. Jo em dedicaré a parlar una mica més de tot el que hi ha darrere dels fons europeus a nivell econòmic, què suposa, quines són també els problemes i les diferents sortides que es poden proposar a aquest problema i també, diguem, els límits que té, que una mica ja comentava, sobre el problema del capitalisme verd o algun tipus de capitalisme sostenible que es pugui plantejar. Bé, la primera cosa que es planteja, penso, quan es parla dels fons europeus és, no sé, que arriben milers i milers de milions d'euros, que arriben unes ajudes de 140 milions d'euros, però d'on ve i d'on venen tots aquests diners és una de les primeres preguntes que ens hem de plantejar per veure què suposen en realitat totes aquestes ajudes que, com deia el Marc, realment sembla que van destinades a les grans empreses de l'IBEX 35. Bueno, d'aquests 140 milions d'euros hi ha una part que va destinada, hi ha una part que ve que no s'ha de retornar, que són uns 72.000 milions d'euros, però com veurem realment sí que no venen gratis, hi ha una sèrie de condicions també, i hi ha una altra part que ve sempre que és un augment de l'emissió del deute. Aquesta emissió del deute es produeix en un context on les economies de la Unió Europea i en general a tot el món ja estan enormement endeutades. Si veiem dades de l'Eurostat, veiem que les principals economies de la zona euro durant el període de 2019 fins a 2021, el primer trimestre, havien tingut un enorme creixement en el seu endeutament públic i en el cas de l'estat espanyol, si ho mirem, ens fem una idea de que això suposa que l'any 2019 tenien un grau d'endeutament públic d'un 95,5% del PIB, la qual cosa suposa que pràcticament tota la riquesa que produïa l'estat espanyol era gairebé equivalent a tot el deute públic que tenia. Doncs bé, ara, en el primer trimestre del 2021, aquesta xifra ha posat fins al 125% aproximadament. Però aquesta producció i aquest problema del deute és encara més gran del que sembla, perquè si mirem dades del que deien també altres fons, per exemple el Banc Central d'Espanya al juny d'aquest any, deia que el deute públic era de 1,4 bilions d'euros. Però, si mirem dades també del que proporcionaven des d'Ecologistes en Acció, aquest deute semblava que era realment més gran, perquè deixava fora, per una banda, tots aquells deutes que tenen entitats amb les administracions públiques i que no està garantit de cap manera que aquest deute l'acabin pagant. Podem pensar, per exemple, en el cas de Bankia, l'última crisi, que no han pagat el deute. I també hi ha tota una part del deute que és aquell que refereix a l'administració pública que actua com a garant del deute d'altres administracions, com Aena, que es volia beneficiar ara de l'ampliació de l'aeroport del Prat o el de Barajas, que estarà finalment, de Renfe, de l'IF, i al final tot això suposava, segons les dades d'aquesta organització d'Ecologistes en Acció, un deute públic no de 1,4 bilions d'euros, sinó de gairebé 2,3-2,4 bilions d'euros. Tots aquests fons, que com ja dic, van destinats a rescatar l'IBEX 35 a les empreses en una clau verda per aquesta suposada transició ecològica que han de dur a terme, seran els rescatats, els capitalistes, i un cop més els castigats
els malparats, la classe treballadora i els sectors populars. A més, aquesta emissió del deute, com ja dic, no ve gratis, sinó que ve una sèrie de condicions i a més cal tenir en compte que tot i que ara hi hagi una certa pau, una certa treva, perquè s'ha paralitzat el pacte d'estabilitat, quan aquest pacte d'estabilitat amb la Unió Europea retorni l'any 2023, tota la sèrie de retallades, reformes i de més que encara estiguin pendents per pagar el deute vindran. O sigui que si fem una mica de memòria, allò que la història es repeteix, si pensem en el 2008, en el rescat a Bankia, en les retallades, en les reformes laborals i de pensions que van venir de mans del govern del PSOE i del PP en diferents moments, doncs és una cosa similar al que ens podem esperar ara, tot i que segurament encara en unes dimensions majors. A més, els fons europeus, a banda d'on van destinats i de com es pagaran, hi ha tota una lletra petita, que és la que no s'especifica en el cas dels fons europeus, la que no se li dona tant bombo en aquest cas. Com ja deia, la part que arriba gratis tampoc arriba gratis realment, perquè hi ha tota una sèrie de condicions per les quals la Unió Europea destina aquests diners a l'estat espanyol. I hi ha un vistiplau de la Unió Europea a que l'estat espanyol està compromès en satisfer una sèrie d'objectius, entre els quals són bastant coneguts el cas de la reforma del sistema de pensions i la reforma del mercat laboral. Precisament respecte al mercat laboral, la mateixa Unió Europea, o sigui, no som nosaltres qui ho diu, la mateixa Unió Europea destaca positivament que el pla de l'estat espanyol proposa diverses reformes del mercat laboral, inclòs un mecanisme d'estabilització i flexibilitat que permetrien a les empreses fer front als ajustos en cas de crisi econòmica basant-se en l'esquema de jornada reduïda existent. És a dir, la mateixa Unió Europea reconeix que el govern més progressista de la història d'Espanya està fermament compromès amb flexibilitzar el mercat de treball, la qual cosa suposa, com ja sabem, un empitjorament de les condicions de treball. A més, el pla també inclou altres aspectes com convenis o la posta en marxa de convenis de transició justa en zones de transició energètica, que si recordem també i jutgem una mica per passats exemples, com el cas del que van ser els Plant Miner, que estaven destinats a crear llocs de treball en zones afectades pel tancament de mines, que no van arribar a crear mai els llocs de treball que van destruir, doncs pensem una mica que aquests convenis poden ser una forma de facilitar i agilitzar el tancament de fàbriques i empreses per dur aquesta forma de transició ecològica, o sigui, fer tancaments en clau verda i facilitar-les. Segurament l'aspecte més sonat, a més de la reforma laboral i de les retallades que venen després, és el cas del sistema de pensions. Es planteja dintre del projecte dels fons europeus per part del govern una mena de sostenibilitat del sistema de pensions. Quan acostem a parlar de sostenibilitat mai acostuma a venir res bo, i és que en aquest cas realment el que es planteja sota aquest nom és l'allargar l'edat de jubilació a través de diferents beneficis o suposades bonificacions per a les persones que continuïn treballant més anys i alhora que penalitzacions cap a la jubilació anticipada. De fet, fa poc o no gaire escoltava el ministre Escrivà que deia que feia falta un canvi cultural per treballar més des dels 55 fins als 75 anys, que l'esperança de vida a Espanya de poc més de 80 anys, amb la qual cosa es treballa pràcticament fins morir. No sé, aquests fons europeus van bastant en la línia d'això que planteja Escrivà i d'aquesta línia d'intentar fomentar els plans de pensions privats perjudicant el sistema públic de pensions perquè els assalariats, aquells que puguin, es paguin un plan de pensions privat. Llavors diem que amb aquesta sèrie de retallades i de reformes que venen sobre els plans europeus lligades també al retorn del pacte d'estabilitat, en el 2023, governi qui governi, diguem que els atacs estan garantitzats. O sigui que 13 anys després de l'abril del 2008, el resultat i la recepta acaba sent exactament la mateixa. O sigui que rescatem els capitalistes, llavors va ser Bankia, ara és pràcticament tot l'IBEX 35 més beneficiats alguns que d'altres, però que qui ho paga torna a ser la classe treballadora i els sectors populars. Però penso que també hem de veure quina és la visió de fons, o sigui, quin és el fonament, la perspectiva que hi ha darrere de tot això i que justifica que això s'ha de fer. S'ha de fer tota aquesta transició ecològica per les empreses i l'han de fer les empreses. La idea que hi ha darrere és que realment si els governs de les principals economies del món, les més industrialitzades, estan compromeses amb aquest canvi, si les grans multinacionals estan compromeses amb el medi ambient, seran capaces de prendre totes les mesures necessàries per mantenir la preservació del medi ambient. És una cosa que tant el Green New Deal, que es planteja des dels Estats Units, com
els fons europeus, aquests mateixos que estem parlant avui, comparteixen la idea que existeix un capitalisme sostenible, possible, i que les mateixes empreses que ens han dut fins aquí seran les mateixes empreses que ens sortiran i ens rescataran d'aquesta crisi. Ara bé, això resulta una il·lusió des del punt de pensar que es pot realment harmonitzar la depredació de recursos del capital, la seva necessitat d'organitzar la producció entorn a la set de guanys i de beneficis que té amb la preservació del medi ambient i de la vida de milers de milions de persones. Aquesta il·lusió que desvia d'una sortida real a la crisi climàtica i a la crisi social no només resulta utòpica, perquè no només resulta utòpica perquè és irreal, sinó que acaba sent reaccionària perquè precisament no aporta aquesta sortida necessària. Si veiem i pensem en el mode de producció capitalista i en quines són les seves característiques, veiem que està absolutament en contradicció amb el que són la natura i els seus processos de desenvolupament. La ferotge competència que marca dintre del sistema capitalista i que porta el capitalista a intentar substituir cada cop més els treballadors per màquines per tal d'aconseguir més productes, més béns, per tal de poder vendre'ls i així continuar creixent, porten cada cop a un augment i a un consum més gran dels recursos. És a dir, que portar més i més màquines cada cop per produir més i més porta a acabar amb més i més recursos. La repetició constant d'aquest cicle de producció i reproducció del capital no té en compte el temps requerit per la producció i la regeneració dels recursos naturals del planeta. I una cosa que, per exemple, s'ha parlat durant la pandèmia, es parlava molt de la irracionalitat del capitalisme i del problema que això suposava, i és cert que és un gran problema lligat també a la crisi climàtica, però el problema també de fons és no ja la irracionalitat, sinó la pura lògica que hi ha inherent al sistema capitalista, que és que no té un altre motor, també utilitzant aquest símil, no té una altra força que el mogui que sigui la set de guanys per part dels que ostenten els mitjans de producció i que, per tant, no hi ha cap altra cosa que els motivi que anar depredant per aconseguir cada cop més benefici. Ara bé, jo també amb això que plantejava el Marc una mica de quines eren les sortides o de les diferents perspectives que hi ha, jo també penso que, o com a jove, la situació que veig és que ens han venut com que davant la crisi climàtica només hi ha dues opcions, o capitalisme o la fi del món amb el capitalisme. O continuem amb el que tenim o continuem amb el que tenim fins que morim. Però la realitat és que sí que hi ha una altra opció, sí que hi ha una alternativa, que és posar tots els recursos econòmics, tecnològics i científics en mans de la classe treballadora i dels sectors populars, aquells que mouen el món a la perspectiva de la lluita per governs de treballadors. Davant d'aquesta situació que és radical, davant d'una situació realment greu, la sortida que s'ha de plantejar també és radical, perquè el pla de recuperació no és ni una sortida al problema climàtic ni és una sortida al problema de la classe treballadora. En aquest sentit, jo penso també que el que hem de veure són tot el context econòmic i social en el qual operen i en el qual operen les diferents forces polítiques que es postulen per oferir una sortida perquè totes tenen la seva proposta. Veiem com en un context de crisi hi ha un augment del malestar, hi ha un augment del malestar polític també relacionat amb la decepció amb forces com van representar Podemos, però aquest terreny, diguem, de desencantament és un terreny de disputa, no és necessàriament i es convertirà necessàriament d'esquerres. De fet, veiem com l'extrema dreta, com partits com Vox, intenten capitalitzar en forma reaccionària tot aquest discurs, tot aquest descontent, aixecant un discurs que intenta enfrontar els oprimits i els explotats entre si per ocultar absolutament que en realitat són ells els més fermes defensors dels explotadors i dels opressors. Però penso que nosaltres també des de la part política hem de demostrar que hi ha realment una alternativa al negacionisme climàtic de l'extrema dreta, però també hi ha una alternativa al capitalisme verd del govern progressista. Perquè, per exemple, ara mateix, on tenim tot el problema de l'augment de la llum i de les amenaces de l'oligopoli elèctric, es podria plantejar, per exemple, el lluitar per l'expropiació del sector energètic sense indemnització per no continuar garantint-hi els guanys i fer-ho sota control obrer i dels treballadors i juntament amb la comunitat d'usuaris per aconseguir que d'aquesta manera es reduïssin les emissions dels gasos contaminants i que tot aquest desenvolupament d'energies renovables fos també de manera realment compatible amb la vida del planeta i també que fos sense perjudici de les comunitats afectades per aquest desenvolupament.
També en projectes com per exemple el transport, que parlàvem del tema del vehicle elèctric, o de projectes com l'ampliació del Prat, que sembla que sigui més ara, serà d'aquí uns anys, o el de Barajas, que ja surt endavant, en lloc d'apostar per aquest tipus de projectes seria apostar per al desenvolupament d'una xarxa de transports totalment pública i gratuïta i que era la perspectiva de nacionalitzar el transport sota control dels treballadors per també garantir, per exemple, unes condicions de treball dignes, unes condicions saludables i de seguretat dintre. També hem vist els problemes que genera, per exemple, el metro, el tema de l'amiant i com això també a vegades hi ha un perjudici de situacions precàries dels treballadors. També que davant el problema de l'atur i la precarietat, que venen que els fons europeus són treball i sortida per tothom, o com plantejaven a l'aeroport del Prat, que serien no sé quants llocs de treball, doncs davant del problema de la precarietat i de l'atur, lluitar per la reducció i el repartiment de la jornada de les hores, per el repartiment de les hores de treball, per aconseguir això, treballar menys, treballar totes, i sense que això suposi una reducció del salari o uns acomiadaments. A vegades ens diuen no, perquè si això passa s'ha de reduir el salari, s'ha de reduir el salari, hi haurà acomiadaments o es reduiran els beneficis. Sí, la tercera opció és la viable i és la per la qual nosaltres apostem, que és aquesta reducció de les hores de treball i el repartiment de les hores sigui pagat amb els beneficis empresarials dels propietaris, i perquè davant de les amenaces de tancaments o acomiadaments es lluiti per l'expropiació sense indemnització d'aquestes fàbriques, d'aquestes empreses sota el control dels treballadors, en perspectiva d'una economia que sigui centralitzada i planificada no en base als interessos d'una minoria, com estem veient ara mateix, sinó en base a les necessitats de la societat, que és una cosa que també ha posat de relleu la pandèmia, el problema de tenir una economia organitzada en base als interessos d'una minoria que només busquen el seu benefici. Ara mateix, per exemple, un programa ja no només anticapitalista, sinó coherent en, per exemple, aturar la pandèmia, hauria de defensar l'alliberament total de les patents, el posar les farmacèutiques sota control obrer per poder garantitzar allò que s'estudia i com s'estudia. I també que davant el problema de la migració provocada en gran part per l'espoli dels potents imperialistes, tots aquests fons europeus també beneficien a totes aquestes empreses, que són de les més imperialistes de l'estat espanyol, davant d'aquesta migració provocada per l'espoli de recursos i per la crisi climàtica, doncs defensar l'obertura de les fronteres. Nosaltres no estem a favor, penso, òbviament, de donar més milions a l'IBEX 35, sinó més aviat de lluitar per imposar grans impostos a les grans fortunes i als beneficis empresarials. Ara bé, jo sempre penso que quan parlem de propostes i quan es parla de programa i de per què lluitem, hem de parlar també de com ho aconseguim. I en aquest com ho aconseguim és un programa que no aconseguirem des del Congrés, sinó que aconseguirem mitjançant la mobilització i la lluita des dels centres de treball, des dels centres d'estudi. Una lluita que haurà de ser també fins i tot contra les burocràcies sindicals, que si mirem avui on estan negociant la reforma laboral, la reforma de pensions, apujant el salari mínim una quantitat que no arriba ni per pagar el que ha pujat la llum. Llavors hem d'exigir-li a aquestes burocràcies sindicals que el que s'ha de fer és organitzar un pla de lluita, un pla de mobilitzacions per frenar els atacs que estan per venir. Aquesta proposta o aquestes propostes sí serien un inici per la sortida de la crisi climàtica i per una sortida als problemes de la classe treballadora i dels sectors populars. Però per conquerir-lo no basta, no és suficient, en dir-ho, sinó que també fa falta una alternativa política, una altra esquerra que es prepari per conquerir-ho. Si veiem i parlem dels fons europeus, ara mateix, i si abans deia que ens havien venut aquesta opció de que només hi havia o capitalisme o fi del món amb el capitalisme, a nivell polític penso que ens han venut que o només hi ha governs neoliberals o només hi ha governs reformistes que aspirin a entrar a gestionar la misèria de la millor forma possible i de la forma més amable possible. Però nosaltres pensem que no, que realment hi ha una alternativa diferent, que és construir una esquerra que es plantegi no jugar a aquest joc, sinó trencar el taulell i no gestionar i preparar la derrota, sinó preparar precisament la victòria. Si parlem dels fons europeus i parlem que s'ha tornat a rescatar els grans capitalistes a l'estat espanyol, hem de parlar, sens dubte, del rol que estan jugant Unidas Podemos, amb el PC, amb Izquierda Unida i amb Podemos mateix dintre del govern. Són aquells que defensaven que el 2018 no s'havia de rescatar la banca i ara apliquen la mateixa recepta. Són
a vegades una mica la broma, que és l'esquerra eren del sí se puede, ara són del no se puede, i com no se puede, doncs entren al govern per defensar els interessos dels grans capitalistes, per negociar reformes laborals i per negociar reformes de pensions. Perquè sembla que l'única cosa realment que es pot fer quan no s'està disposat a enfrontar el capitalisme fins al final, com va defensar Pablo Iglesias que no es podia fer, ho va defensar quan Tsipras i ho ha demostrat quan ha entrat al govern, és que ser un administrador el més amable possible en aquest cas de l'imperialisme espanyol. I l'amable també té les seves cometes, perquè ja han vist que si havia d'enviar l'exèrcit a Ceuta i Melilla, a les fronteres, per expulsar migrants, ho feia, i havien vist que si havia d'enviar la policia a reprimir una manifestació contra un assassinat homòfob mentre l'estava escoltant a nazis a Chueca, tampoc tenia problema, i que, tot i ser molt republicà i molt estar contra la monarquia, si havia de pujar el pressupost a la Casa Real i no condemnar o estar callat davant l'empresonament d'un raper per cantar contra la corona, doncs també es feia. Així, fins i tot sembla una mica ridícul si ens arribem a pensar, perquè el govern progressista no només no ha sigut progressista, sinó que ha acabat aplicant l'agenda de la dreta i fins i tot de l'extrema dreta, la qual, tot i ser o pintar-se de molt anti-establishment, va ser qui va donar els seus vots per aprovar dintre del Congrés els fons europeus. O sigui, va demostrar que realment està fermament compromès en defensar els interessos dels capitalistes de l'estat espanyol. O sigui que, tot i que a la dreta i als reformistes a vegades els faci una mica de mal, tenen més en comú del que els agradaria semblar. Això és una cosa que, diguem, pel que fa més a l'estat espanyol, però també jo crec que hem de veure, i sobretot després d'aquests anys, quina és la situació que tenim a Catalunya. Jo penso que el que hem de veure també és que necessitem una esquerra que no estigui al costat del govern de la Generalitat d'Esquerra i de Junts per Cat, que ara renuncia al discurs de l'autodeterminació, que mai realment va estar disposada a lluitar per ella, i ho fa a canvi d'uns milions per rescatar la burgesia catalana i els seus amics, per exemple, de Ferrovial, amb què ja vam veure com es va gestionar tot el tema del servei durant la Covid. El projecte de l'aeroport del Prat, que hem mencionat algunes vegades, tot i que al final va fracassar perquè no sabem si al final si era per la Ricarda, si no, si amb gestió catalana o no, però demostrava que haguessin arribat a un punt d'acord en els quals tots estaven d'acord en apostar per un model de tornada a l'autonomisme a canvi de milions per rescatar a la burgesia catalana. Nosaltres, com sabeu, venim en els últims temps i en els últims anys també venim tenint discussió amb la CUP i debatint sobretot entorn a diversos temes, també a nivell també fins i tot més estratègic sobre quines són les vies per lluitar l'autodeterminació. I ara, en aquest moment, pensem que és el moment o és una nova oportunitat perquè la CUP es plantegi trencar l'acord que té d'investidura amb Esquerra Republicana. Va ser un acord que nosaltres, quan es va produir, estàvem en contra que es fes o que hi hagués un recolzament a Esquerra Republicana, perquè consideràvem que era, tot i que es pintés de republicà i de progressista, era un govern neoliberal més, i com estem veient que ha avançat més o menys, sembla que gaire no ens vam equivocar, i una forma, per exemple, de trencar aquest acord ara mateix seria no donar suport als pressupostos que s'estan negociant dins de la Generalitat, seria aixecar-se de la taula i plantejar que s'ha d'enfrontar igualment al govern del PSOE i Unidas Podemos i al govern de la Generalitat, que cadascun a la seva manera, defensant l'IBEX 35 o defensant a les grans fortunes i els grans empresaris catalans, doncs són tots representants de la mateixa classe i defensors del capitalisme. En definitiva, també per veure, i ja acabo aquí, aquests reptes que tenim, plantejar un programa i una sortida a la crisi climàtica, a la crisi econòmica i a la crisi social, pensem des de Contracorrent i des de la CRT que el que fa falta és aixecar una alternativa anticapitalista i revolucionària amb independència de classe, que vol dir que no es plegui a recolzar governs de la burgesia o partits de la burgesia, sinó que ho faci amb una defensa independent dels interessos de la classe treballadora, que es jugui a desenvolupar tota la força de la classe treballadora que, com hem vist durant aquesta pandèmia, és qui mou el món i que són aquests sectors essencials els que tenen tota la capacitat productiva. A desenvolupar tota aquesta força als centres de treball, en aliança també de forma autoorganitzada amb el moviment estudiantil, els centres d'estudi, i proporcionar una lluita i una sortida a aquesta crisi per la classe treballadora, per la joventut, per les dones, per les migrants
Una esquerra que també participi dels moviments socials, que hi ha i que sorgeixen, on també participen molts sectors, especialment la joventut, però que no ho faci diluint-se dintre d'aquests moviments, sinó que intenti crear fraccions revolucionàries que intentin lluitar també contra les burocràcies sindicals o contra els diferents corrents que operen dintre dels moviments que al final o bé acaben negant la política i acaben sortint de la via política, la qual cosa ens deixa sense guia, o bé acaben preparant la derrota perquè acaben servint a corrents reformistes que, com deia abans, pretenen gestionar la misèria de la millor forma possible. En aquest sentit, i ja per acabar, des de Contracorrent i des de la CRT, si pensem ara mateix, òbviament el primer punt o la primera passa d'una esquerra d'aquest tipus que surti a enfrontar els governs de torn, el govern de la Generalitat i el govern central d'Unidas Podemos i el PSOE, i que sigui una esquerra que comenci per aquí, que es proposi acabar fins i tot, com amb el problema de la crisi climàtica, amb la conquesta d'un món on la riquesa no estigui, o els factors productius de la riquesa no estiguin al servei d'una minoria, sinó que estiguin en mans de la classe treballadora, dels sectors populars, per poder donar resposta als problemes reals de la societat i restablir un equilibri amb la vida en el planeta. I acabo.